Jornada festiva, reivindicativa i molt lúdica. Jo particularment m'he trobat amb molts companys i moltes famílies que des de l'escola, des de les institucions, estan fent que això siga possible. La gent cada volta s'ho pren més com una activitat lúdica, però al mateix temps també com una activitat reivindicativa i que és defensar un poc l'ensenyament públic, en valencià i com som i com ens hem criat. El que a mi em sorprèn és que no tinguem el recolzament de les institucions que d'alguna manera ens tenien que representar o ens tenien que recolzar. I clar, sembla que molestem, quan el que estem fent és lluitar i fer que la nostra manera, com he dit abans, de ser i estar, continuï i permaneixi en el temps. Aquesta és la idea.